La pandèmia no ha frenat les ganes d'aprendre el català amb les parelles lingüístiques. De fet, i com ha passat en molts altres àmbits, s'han hagut de reinventar i consolidar el format en línia. Abans de la pandèmia hi havia unes 400 parelles que es trobaven a través de la pantalla i ara s'ha passat a unes 3.200. Fins i tot s'hi han apuntat persones de fora de Catalunya. M'ha sorprès la implicació que hi ha hagut per part del voluntari i per part de l'aprenent a l'hora de fer-se parelles, no? I a l'hora de la vinculació aquesta, que també virtualment s'ha aconseguit. Val? Per tant, penso que es quedarà segur i que molts, potser, que eren reticents al principi, acabaran quedant amb la modalitat virtual. Tot i la possibilitat de fer les trobades en línia, encara hi ha qui vol poder veure a la seva parella lingüística en persona. És el cas de la Maria Dolors Vall, de Vic, i la Claudine Nemer, també de Vic, i procedent de França. Completament diferent, perquè encara que et vegis, però vull dir, no té res a veure, és com... És, no sé, és com artificial, no sé com dir-ho. En canvi, així és molt diferent, eh? Tu la gent els has de sentir al costat i els has de sentir. No els sents vius quan els veus a partir d'una pantalla. Nemer afirma que el programa és una molt bona oportunitat per poder aprendre el català, però a més de poder fer amistats amb qui fer diverses activitats. Per mi va ser evident de parlar el català i doncs buscar un lloc per aprendre i he trobat aquesta normalització lingüística i he après el català i he trobat la Maria Dolors per fer un reforç de lectura. I després va ser el principi d'una amistat, tot a fora i amb la distància i tot molt bé, però sí, és molt millor. Per nosaltres és molt millor de ser presencial, sí. Des del Centre de Normalització Lingüística d'Osona s'espera poder recuperar la presencialitat de bona part de la programació a partir del setembre. Tot i així, recorden que qui vulgui fer les trobades presencials ha de seguir les indicacions. Nosaltres diem que poden fer el voluntariat virtual, però que si es troben presencialment ho han de fer seguint rigorosament i escrupolosament totes les normes de seguretat. És a dir, s'han de trobar fora, s'han de trobar mascareta, han de guardar la distància de seguretat. La pandèmia ha ajudat a normalitzar l'ús de les pantalles en les parelles lingüístiques i, tot i la reticència d'algunes a utilitzar-la, s'hi han acabat enganxant perquè és una manera de contactar amb persones d'arreu del món.